posar aquella de les caputxes. I llavors jo vaig intentar, perquè clar, tots me'n recordo de les defenses, van dir, aquest és el primer que ara està dient una cosa inédita, ¿no? Está hablando de capuchas. Vamos a ver, capucha, usted puede decir lo que quiera, no existe ningún tipo de capucha. Si usted no lo ha dicho, yo así lo he interpretado, porque llevaban la cabeza tapada. ¿Con qué? Con una capucha, igual podía haber dicho un anorak de la talla 54 o una caja de zapatos. Per la seva banda, la metgessa forense Leonor Ladrón de Guevara va insistir que no havia vist signes de maltractaments durant els reconeixements. Si apareixia alguna marca, deia que es podia deure a la resistència del detingut o algun cop accidental. En cap cas veia símptomes de tortura. En todas las sentencias judiciales o cuando lees cualquier recomendación de organismos de control, de monitoreo de los derechos humanos, una premisa esencial es de que la ausencia de marcas objetivas de tortura no es un indicativo de que no ha habido torturas, ¿no? La pericial es mucho más compleja. Y yo creo que hablando del tema, a mí me gusta hacer el símil con la violación, ¿no? Hoy en día nadie se exige, ¿no?, que para que haya una condena por un acto de violación, de que el grado de resistencia de la víctima haya sido tal extremo de que tenga que tener alguna lesión física. Desde luego, ¿no?, que sería un elemento a tener en cuenta, pero sabemos que muchas violaciones la víctima no va a tener ninguna lesión física, pero eso no excluye la veracidad, ¿no?, la fiabilidad del testimonio. Habrá que ver lo que cuenta y ver si es compatible con lo que nosotros vamos a observar. El judici tot plegat va ser una manera de dir com ho acabem això ara. Tot aquest embolic que vam engegar el 92, què fem amb aquesta gent a la presó, que ja no tenen organització armada, que ja, diguéssim, que Esquerra Republicana ja ha fet un canvi, que ja... Ara què fem? Doncs muntem un judici, que en el fons és un judici que la mateixa sentència és una paradoxa, perquè condemna a presó a 18 dels 25 encausats, però alhora que els condemno, però alhora demano l'indult. La sentència del macrojudici va acabar absolent 7 detinguts i va condemnar els altres 18 a diverses penes, però al mateix temps en recomanava l'indult, entenent que l'activitat de terra lliure havia desaparegut i que el context en què es van practicar les detencions ja havia canviat. Dels 4 detinguts que continuaven a la presó, 2 van sortir en llibertat uns mesos més tard, mentre que els altres 2, amb altres causes pendents, van haver d'esperar un any abans de rebre l'indult. La sortida de la presó dels 2 últims detinguts de l'operació de 1992 semblava que havia de posar punt final a la macrooperació dirigida pel jutge Baltasar Garzón. Però la carpeta no quedava tancada. 2 anys després, alguns dels encausats van reprendre les denúncies de tortura. Encapçalats per l'advocat Sebastià Salelles, el cas va acabar arribant al Tribunal Europeu dels Drets Humans d'Estrasburg. Nosaltres què era Estrasburg? Era un mite, era un dir... Ixacal, sempre recordo molt, el Pep Musté, amb un acte dient Ixacal, anirem a Estrasburg, però només un acte un desig. Allò d'Ixacal és com expressar tota la teva poca energia que en el fons tens, perquè sap que és una cosa molt difícil arribar a Estrasburg. Arribar a Estrasburg. Una altra cosa és guanyar. Al novembre de 2003, les denúncies de tortures de l'operació policial del 92 es van jutjar a Estrasburg. El tribunal va acabar condemnant a Espanya per no haver obert una investigació i per haver vulnerat l'article 3 del Conveni Europeu dels Drets Humans. Jo em penso que van fer una molt bona argumentació del nostre cas i, en canvi, el representant del Regne d'Espanya es va limitar a dir que tot havia estat correcte i que Espanya és un estat democràtic immaculat i era impossible que passessin aquestes coses. Però va quedar bastant desemmascarat i desautoritzat quan el tribunal va començar a demanar informes dels metges forense per rebatre una mica el que nosaltres aportàvem, informes d'hospitals i tal, que demostraven que havíem estat torturats. Que el Regne d'Espanya pràcticament no va poder aportar res, perquè deia que en els trasllats de presons s'havia perdut tot. Encara que Estrasburg no denunciés directament a l'estat espanyol per tortures, el que sí que el va condemnar és per no haver investigat aquestes, perquè hi havia base i motiu suficient per investigar-les. Llavors això penso que va ser, per primera vegada a la història, l'estat espanyol va ser condemnat indirectament per tortures. A mi em va ser una pujada de moral brutal, no? Que Estrasburg digui que condemni l'estat espanyol, encara que ho dissimuli, diguem que no els condemnem per tortura, sinó per no haver-ho investigat, per nosaltres és una evidència més que clara. Això reforça molt, Ens indemnitzen, però aquí no cau ningú, no es jutja cap jutge, per dir-ho manera,
en concret, o a cap polític, o a cap, ni tan sols a cap policia. No? És una sentència agredolça perquè és la constatació que els torturadors mai seran jutjats, mai es farà justícia sobre aquest fet. Això és la constatació del punt i final. L'Operació Garzón de 1992 escrivia la seva última pàgina amb un epíleg controvertit. Pel mateix jutge i per alguns estaments polítics, l'operació havia servit per aniquilar per sempre l'Organització Armada Terra Lliure i per haver tingut uns Jocs Olímpics tranquils i sense dissidències. En canvi, pels encausats i per un ampli sector de la societat catalana, aquella va ser una operació totalment desproporcionada, que, més enllà de motius de seguretat, responia a una voluntat política, la de desmantellar l'independentisme combatiu a Cataluña. Aquella investigación yo creo que sí tuvo gran importancia. De hecho, después de la sentencia condenatoria que se produjo en la Audiencia Nacional, Terra Lliure pues, dejó de actuar o dejó de estar presente y por propia decisión de sus componentes. L'operació Garzón i tota la repressió que hi havia en aquell moment afecta l'organització, no hi ha dubte. La desaparició de Terra Lliure es deu amb altres elements que venien d'abans i que són simultanis. Un important de polític és la competència molt deslleial en moltes ocasions d'Esquerra Republicana, no? Una competència d'ofegar un espai polític de males maneres, no? I altres elements, doncs, per exemple, de la desvirtuació de la lluita armada. L'operació Garzón per mi va ser un intent d'aprofitar la conjuntura dels Jocs Olímpics i prioritzant la seguretat dels Jocs Olímpics. Era la intenció de liquidar d'arrel l'esquerra independentista. Van posar-se a pescar i en comptes de pescar amb i triant diguem, el peix que volien això, van posar la xarxa prima. És una operació de dir l'estat és aquí, l'estat vol el poder, vol el control, vol el monopoli de la força i el tenim nosaltres. Un escarment no ells, cuidado, sinó a Catalunya en general, de dir no aneu per aquest camí perquè a la primera, vull dir, ens sortireu mal parats. S'insereix en la lògica de Garzón, és a dir, per a Garzón és un aparador magnífic. Garzón llueix, ell és el que ha evitat que els Jocs Olímpics de Barcelona siguin un fracàs, ell es posa les medalles, ell llueix la seva capacitat mediàtica. Que després el jutge Garzón fos el gran perseguidor de Pinochet perquè era un terrorista d'estat i tot això, jo no sé com aquesta doble moral, com poden dormir després a la nit. Va ser una absoluta exageració i un absolut abús de poder des de l'espanyolisme més dur, més fort, contra l'independentisme. Cosa que encara dura, ara potser no s'atrevien a fer coses així, però no vull oblidar que la legislació antiterrorista encara existeix. Tots els procediments que hi ha hagut a l'època democràtica fins ara, que s'ha demostrat que el detingut aplicant-li la llei antiterrorista va ser maltratat per la comissaria i això està aprovat per un tribunal superior, aquests judicis han de ser anul·lats. Si ens atenem a xifres de la Coordinadora per la Prevenció de la Tortura, veus que des del que portem de segle el nombre de denúncies que hi ha hagut està entorn a les 10.000. La operació va suposar com la poda d'una planta quan la feien a l'hivern, però immediatament després va ser com una primavera esplendorosa. Malgrat la repressió, ens aixequem i continuem lluitant. Em penso que això és un exemple que aquest poble no es rendirà mai. Desgraciadament, al País Valencià la qüestió nacional no és tan forta com al Principat. Però això va servir d'unificació de molts sectors de l'independentisme català i valencià. Jo penso que és un moment que ha representat un salt de consciència del si del poble català sobre què era la lluita independentista. Encara d'una manera potser poc clara en aquell moment, però que una mica l'expansió que ha tingut després, als anys 90 llargs i 2000, doncs pensem que ve d'allà. Si es fa una mica de hemeroteca, la raó està clara de quin cantó està. El jutge executor de l'operació, el jutge Garzón, és un jutge que actualment ja no és jutge. Ha estat apartat de la magistratura per errors d'instrucció. El que era ministre de l'Interior, en aquell moment, José Luis Corcuera, és un personatge que va acabar com va acabar. El que era secretari d'Estat per la Seguretat, el Rafael Vera, va acabar a la presó per corrupció. El que era director general de la Guàrdia Civil, les forces de seguretat que van
dur a terme l'operació era en Luis Roldán, també va acabar a la presó per corrupció. Tota la cúpula que va dirigir aquella operació, doncs tota la cúpula, diguéssim que la història els ha anat posant al seu lloc. Ella és la que vigila, qui insulta i qui agradeix. Hi ha cops de porra i pistola de qui li ve el seu poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. La policia és poderosa, la policia té molt poder. I es varen fer mani, no va poder. Programes de ràdio, no va poder. Denúncies macabres, no va poder. I actes solidaris, no va poder. I al final, portant Espanya a judici, fou condemnat pel Tribunal d'Estrasburg. No va poder retornar tota l'alegria dels que ho patiren, no, però va servir de lliçó per aquells que no tindran mai perdó. I si ets català, ja pots tremolar, com que ets rebel, cap a la Model, i tot pensa l'òmnium de la Guàrdia Civil, i la premsa calla, és una vergonya, tapa les tortures, ai, fins malparits, i els polítics callen, en la zona actua, quanta impunitat, per raó d'estat. Ella és la que vigila, qui insulta i qui agradeix. Hi ha cops de porra i pistola de qui li ve el seu poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. La policia és poderosa, la policia té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. La policia és poderosa. La policia, la policia, la policia. La policia té molt poder.